Sabies que existeixen diferents mètodes anticonceptius i que a cada dona li pot anar bé un d'ells? Te n'explicarem alguns. Per començar tenim el preservatiu. El preservatiu és l'únic mètode que serveix com a anticonceptiu i per evitar les malalties de transmissió sexual. Per tant, l'hem de tenir clar. No n'hi ha cap que tingui doble funció. Després tenim els mètodes hormonals que intenten assemblar-se en el cicle menstrual normal de cada dona. Tenim les pastilles anticonceptives. N'hi ha de molts tipus. Es prenen cada dia, sempre més o menys a la mateixa hora. I cada 4 setmanes tindràs la teva regla. Al igual que les pastilles, tenim l'anell vaginal. És el mateix sistema, però es posa dintre de la vagina i dura 3 setmanes. Farem 3 setmanes de tractament, 1 setmana sense. Aquesta setmana que no fem tractament tindrem la nostra regla. I també tenim el pegat. El pegat es posa en la pell, en el braç, en l'anatge i és el mateix sistema. 3 setmanes de tractament, 1 setmana sense i la setmana que no tenim el tractament doncs tindrem la regla. El pegat es canvia cada setmana i cada setmana el canviem de lloc. Després tenim l'implant. L'implant és un mètode que també és hormonal, però només té un tipus d'hormona. Té un derivat de progesterona, es posa amb un aplicador en el braç. És una varilla d'aquest tamany, més o menys, quedarà subcutani sota la pell del braç i durarà 3 anys. És característic que o no tinguem regla o tinguem regla irregular. I llavors tenim el DIU. El DIU és un aparatet que el ginecòleg ens posarà dins de l'úter, quedarà posat. Normalment la durada és d'uns 5 anys i n'hi ha de 2 tipus. Un és hormonal, per tant ens serveix com mètode anticonceptiu i a vegades també pot servir com a tractament de la gent que té unes regles molt abundants, i l'altre és de coure, és a dir, no porta hormones i tindrem la regla a l'estil que tingui cada senyora, normalment la seva regla normal. Si vols saber alguna cosa més dels mètodes anticonceptius, demana hora al teu assir de referència.